anar, en aquest cas fins a Es Mercadet de les Dàlies. A Eivissa, concretament, se troba a Sant Carles i és un dels mercadets més famosos de l'illa. Obre les seves portes els dilluns i els dimarts i a darrera hora de l'hora baixa podem gaudir de totes les parades i fins allà que s'hi han desplaçat els nostres companys per poder-hi fer una volteta. Maria, bon vespre. Mira, estem aquí passejant per aquests carrerons del mercadet hippie de les Dàlies. La veritat és que fa goig perquè hi ha una quantitat de coses artesanals que no voles acabar. Ho sé que aquí la majoria de reporteres de Connexió Directa vos tornaríeu loques. Perquè una cosa molt habitual aquí en la Connexió Directa a les Dàlies és aquest producte de plata que tenen. I a més aquí hem aconseguit trobar a dos turistes que estan ben entretinguts mirant les postes de les Dàlies. Com va? Molt bona tarda. Bona tarda. Bé, d'on veniu, valtros? De Palma. Ah, mira, han vengut de Palma i Eivissa, jo no vull dir res, Que vos està apareguent el mercadet de les Dàlies, vos agrada o no? Molt guapo, sí. Està molt bé. Trobes que li hauràs de fer cap regalo a la teva dona o no? Sí, clar que sí. Però sí. Hauríeu d'aprofitar, veïdo, res, que vagi molt bé la passejada, que gaudiu molt. Moltes gràcies. Nosaltres seguim per aquí passejant perquè no vos penseu que només tenim coses de plateria. També tenim per aquí, fixeu-vos, ni més ni menys, una col·lecció d'ulleres de sol fetes aquí a Eivissa. Sí o no? Què tal? Com va? Muy buenas tardes, què tal? Aquí tu tens aquesta col·lecció teva d'ulleres de sol, que no els tapi, que els fas a Eivissa? Sí, sí, con mi hermano les hacemos aquí en Santa Gertrudis. I espera, són de fusta? Sí, sí, totalment. Fixa't, no? Això està molt a la moda, perquè darrerament com que es porten molt les ulleres de fusta. Sí, sí, ara estan molt de moda, sí, sí. I què tal, quin tipus de client tens més? És la gent d'Eivissa, és turista nacional, o són més estrangeres que s'interessen pel seu producte? Sí, más extranjeros, pero bueno, un poco de todo, la verdad. Pero muchos extranjeros, sí, que ven las gafas de madera y dicen, uy, mira, estas son las que tiene mi amigo, pero no, pues no son estas, porque hay muchos marcas. Però aquestes encara són molt més especials, perquè si es fan aquí a Eivissa, això s'ha de fer sobre, supos, no? Sí, sí, sí. Veïda, molt bé, moltes gràcies. La veritat és que són una passada. Després jo m'atorn que passar allà, quan deixem la càmera a un costat, si te pares. Moltes gràcies. Anem a seguir passejant, és que hi ha tants de llocs que no sé si tindrem temps a acabar, però venga on jo, perquè jo hi ha alguna vegada que algun company aquí de Connexió Directa m'ha preguntat que caduc penjant jo aquí digues cap, que és una trena de pell que aquí teniu el seu culpable, que he volgut aprofitar. Què tal? Molt bona tarda, molt bones tardes, com va? Què tal? Jo queria aprovechar, ja que estamos aquí, para explicar què llevo colgado del pelo. Heu fet aquest senyor que teniu aquí una trena de cuir que m'acompanya ja hace 2 anys, ni más ni menos que m'acompanya, eh? Explícanos qué tienes tú aquí exactamente, todo cuero hecho en Eivissa, ¿verdad? Sí, cuero hecho en Eivissa y bueno, todo con nuestras manos. Yo y mi compañero. Aquí mismo en el Mercadillo de las Dàlies también. Tienes aquí tu taller. Aquí el tallercito está acá. Mira. Está aquí darrere. Mira, no sé si ho podeu veure aquí, és nostre càmera, ens pot mostrar una miqueta per aquí sobre, que té el seu propi taller aquí i és on fa tot el seu material. I què tal? Com està yendo la temporada? ¿Bien o qué? Ya a punto de terminar. Sí, sí, va bien. ¿Sí? Sí, estamos contentos. Bueno, pues esperamos volverte a ver el año que viene, entonces. Claro, claro, de una. Si algú vol una trena d'aquestes com sé que port jo, ja ho sabeu. Muchas gracias. ¿Sí o no? Claro, yo ahí conmigo que viene cada día. Pues muchas gracias. Bé, nosaltres seguirem aquí donant voltes i passejant, perquè mos queden llocs per veure de bolsos, de roba, més llocs de plata, d'anells de plata de collars. Així que no aboneu que d'aquí uns minuts tornem a Connexió Directa. Molt bé, Maria, estem impacients per seguir veient totes aquestes coses que teniu en aquest mercadet de les Dàlies.